Aquesta és el que en diguem una jornada de cocreació. De cocreació què vol dir? Vol dir que nosaltres intentem portar endavant un tema que és la innovació amb sostenibilitat, que és una de les competències transversals que tenen els estudiants en el seu currículum, amb la participació de tots els agents socials. La universitat deixa de ser la torre d'ivori del coneixement i, per tant, aquest coneixement també l'ha de generar en funció de les demandes socials. I, per tant, vol dir que ha de tenir en compte la veu de les persones que formen part de la seva societat i de les persones també, en aquest cas, que formen part de la comunitat educativa. Bàsicament tenim dos objectius. D'una banda, identificar els coneixements, habilitats i actituds que haurien de desenvolupar els nostres estudiants per portar dintre del seu ADN el que és la sostenibilitat i les metodologies amb el que s'haurien de treballar. Com hauria de ser això? Doncs això hauríem de poder-ho incloure des de la nostra perspectiva de manera transversal a totes les assignatures. Llavors, què farem? Primer, recordarem el passat, us explicarem una mica la història que nosaltres hem viscut de la UDG, passarem cap al present i després ja passaríem a la part aquesta d'identificar visions comunes i propostes comunes, que seria la part més de treball pràctic, i després arribarem a unes conclusions. Us sembla bé? Sí. Molt bé. El tema de la sostenibilitat és un tema que portem molts anys treballant-hi, però és veritat que no és un tema que hagi sigut sempre important. La segona meitat del segle passat, als anys 50-60, va arribar un moment que va sorgir el concepte d'emergència planetària. L'emergència que hi havia de salvar el planeta, hi va haver tot un seguit de científics, de persones que es van mobilitzar i van dir que aquest planeta està en crisi, estem carregant el medi ambient i l'activitat humana ha de canviar. Això va portar a posar en marxa el que va ser l'educació ambiental. Hem d'educar a tothom, des de petits, des de l'escola, que no vagin a destruir el planeta. L'any 92 es va crear la Universitat de Girona. I aquí a Girona, ja des del primer moment, vam apostar molt pel tema del medi ambient. Es va crear l'Institut de Medi Ambient, l'Oficina Verda, o sigui, es van fer accions per protegir el planeta, per assegurar que els nostres estudiants surtin formats amb les diferents disciplines i carreres que fan, però sobretot puguin incorporar els conceptes de sostenibilitat i els conceptes que ajudin a que les persones canviïn la manera de pensar, que pensem més amb el nostre planeta, més amb el que és el medi ambient, més amb l'entorn, i que puguem viure d'una manera més, diríem, amb més harmonia. I tot i així, seguim encara amb els 1000 problemes que cada vegada són més grossos. Hem de treballar fort i hem de buscar noves maneres de fer-ho. I entre aquestes noves maneres de fer-ho, avui, la Leslie, aplicareu aquí una nova manera de fer, que és mobilitzar tothom i demanar que tothom participi, que tothom aporti el seu pensament i que d'aquesta manera, entre tots, puguem anar millorant la situació. La cocreació no té cap misteri, perquè la paraula ja ho diu, que és cocrear entre tots, no? Intentar identificar quines són aquestes visions comuns, aquests escenaris de futur. Farem servir una mica aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible per identificar des del vostre lloc de treball què és el que feu i què és llavors el que podríem començar a fer que no feu. Aquesta informació nosaltres és el nostre compromís a portar-la a aquesta xarxa d'innovació docent, que és un àmbit també interdisciplinar amb diferents professors, que tota aquesta informació pugui finalment formar part del currículum universitari. A mi em sembla que hem de començar per als valors, perquè així ho tenen interioritzat a dins. Jo crec que la mainada, gairebé tothom, hauria de tenir consciència de les seves conseqüències amb les seves accions, per contribuir de manera individual i col·lectiva, perquè és que si no... Consciència del que és el model econòmic que vivim, i totes les alternatives. Per això parlàvem abans, són valors que van més enllà del que és simplement l'economia des del punt de vista crematístic, per dir-ho així, sinó entren en tota la part més social, etc. Després tenir en compte això, que és una qüestió de solidaritat, el benefici que no és per tu sol, sinó que és per la resta, pel futur, pels que vindran a darrere nostre, que s'han d'intentar trobar un planeta més sostenible del que nosaltres estem fent.
Molt ben centrada.